a casa. No siguis rondinaire, home, però que el trobarem al camí, si Déu vol. Quin post tan tenebrós. Estic cagat de por. Enlloquet, mira! Què passa, què passa? El llop, el llop! No veus, el llop? Allà al fons, no veus allò que es mou? Ai, no veig res, que es bellugi, ves, no siguis tu, que estàs tremolat com una fulla. Vols dir que allò no és el llop? No. Com a molt és una sargantana. Sí, pots ben riure. Però jo crec que d'aquí no en sortirem mai més. Ai, tant de bo no t'hagués cregut. I encara seria la masia, a la vora del foc. I dormint com una marmota, no? Més valdria. Mentre que ara, per la teva tafaneria, ni on ens hem de veure. Aquí perduts, enmig del bosc, sense saber què fem, ni on anem, ni com sortirem, ni com... No Res! siguis pesat, home. El primer pagès que passi, li demanem el camí. I llestos. Sí, ja pots ben riure, ja. Ui, no sents com una pudor a sofre? Això mateix estava pensant jo ara. Lluquet, això em fa mala espina. Creu-me, tornem-nos-en perquè em temo alguna Però si desgràcia. ja ho dius tu, tornem-nos-en. Ves com trobo jo ara el camí de tornar-nos-en. Ai, Lluquet, no em diguis això, sisplau, Lluquet, ai, mare meva! Tan joves i haver de morir de gana, qui sap si menjats per algun llop! Siguis pesat, home. Va. Ah! Un fantasma! No, home, no, que és un senyor. Ai, calla, el virem si ens vol guiar. Qui és que així destorba la quietud del meu bosc? Ah, és l'amo del tros. Res, no passa res, aquest que està més barat que un garrafó novell. Qui sou i d'on veniu? Ja veurà. Respon de pressa! Ai, quin geni tan endiestrat, no s'enfadi, home, per tan poca cosa. La ràbia se m'emporta. Digues, qui sou? Som els bailets del Mas Torrat. On és això? Oh, miri, és molt senzill, no es pot equivocar. Sap el Coll Florit? Doncs tira cap amunt i gira a la dreta. Llavors agafa el torrent de la Belluga, tira per la costa del mig... Sac de rocs escantallats! Miserable! És que te'n fots de mi. Em fotre'm de vos. Déu me'n guard. Caps de cargol sense closca! Guarda't de pronunciar aquest nom en la meva presència si no vols que et faci sentir tot el pes de la meva ràbia. Perquè he dit Déu me'n guardi. Calla! Ai, no sé què us fa, que parli de Déu, que... Ja prou mofes. Digues, on aneu? Lluquet, sisplau, no el facis enfadar, Va, tira. Anem. Més ben dit, anàvem. Anàvem. A Natzaret de Judea a veure els pastors i llogar-nos de rabadans. Això amb quin objectiu? Oh, amb l'objectiu de veure la meravella més gran que s'hagi obrat mai damunt la terra. Pics de lloques micolats. Veig que també sabeu això vosaltres. La vostra dissort és segura. Veus? Ja l'has fet enfadar. Jo no l'entenc, aquest home. Per mi que ha begut una mica massa. Condemnació! Serà veritat que el cel vol encara aixafar-nos i avergonyir-nos més. Què fa? Jo diria que compta mosques. I en Lucifer encara no ha tornat. Ara encara fa més por de sofre! Ara és aquí. Salut, rei de l'Avern. No em vinguis en compliments, que la paciència se m'acaba. Digues què hi ha, que es diu pel món. No sé pas com començar. Encara tot mon ser tremola pensar que una dona sola ens pugui així humiliar. Què dius? Doncs resulta cert el que van predir els profetes. Totes les promeses fetes pels profetes s'han complert. I amb aquesta passarà com en d'altres profecies. Ja veuràs com el Messies a venir no trigarà. Més, compte. Com pot ser això? Potser hi ha esperança encara. Simeó Arasuara n'ha tingut una revelació. Ja la donzella ha triat i és tan santa i és tan vella que mai una altra donzella amb ella s'haurà igualat. Puta m'arràbia es congria en l'odiós instant aquest! Com es diu ella? Maria. I d'on és? De Natzaret. Condemnació! El meu furor en sentir això s'exalta i tota ma ràbia em salta per proclamar guerra a mort. No esperava menys de tu. Puig tot en la terra crida i és qüestió de mort o vida i hem de lluitar com ningú. Perquè quan neixi l'infant d'aquesta verge triada, si la guerra no és guanyada, ja ens poden portar l'encant. Serem com un trastovell que la gent ja sols fa riure. Oh, calla! Jo vull regnar com he regnat entre els homes de la terra. Per tot encendré la guerra, l'odi i la malvestat! Com em plau sentir la teva paraula ardenta. T'han volgut donar una empenta més, s'hauran d'empenedir. I guanyar i guanyaré. El cel mon poder no sap. Em volen aixafar el cap i el cop mai l'aixecaré. Molt ben dit. Ui, Però què veig? Qui són aquests bailets? Mira, Rovelló, que és lleig! Lluquet! Rocs partits, té raó, ja me n'havia oblidat. I tot ho hauran escoltat. Ai, Rovelló!
Vostre càstig serà etern, Puig. Mentre anàvem parlant estàveu escoltant els propòsits de l'infern. Dispensin! Allò que ja em veig mort. Això no és veritat. Com s'entén? Oh, és que sóc sord i esclar de res m'he enterat. Així doncs, deixa parella. Aquest s'obrirà el No, torment. tampoc no hi sent, eh? Té un cuc a cada orella. Prou ja de parlar. Vull dir, Dic que caiguis de Veu, no el seguida. sento i tant com crida! Sóc jo qui no et vull sentir. Em plena la caldera de l'Imoller. Quina fins espera? Fregits com el bacallà. A la fi, l'hora ha sonat d'emprendre la gran batalla. I si mon poder no falla, tindré el món en un grapat. Que comenci, doncs, la guerra contra el poder etern. Veniu, fúries de l'infern, i que s'esberli la terra! Les fúries de l'infern som els monstres infernals i el caliu del foc etern fugem pecats capitals. Som la força, som el llamp, som l'escòria, som l'espant. Nostra feina és atiar el foc dels avenys pregons i entre els homes fer triomfar totes les males passions. Som la força, som el llamp, som l'escòria, som l'espant. Visca, visca, Satanàs, mori, mori tot lo bo. Cremi tot el nostre pas, som el foc, el llamp i el Noi, que malament que ho han fet. S'absenten, et punxarà! Però mira aquella veia, quina cara tonto. Està bé. Molt complagut he escoltat vostra cançó i ja he conegut pel to el vostre geni fiestut. Del cel, les ordres fatals corrents hem de capgirar. Ara poden avançar els 7 pecats capitals. Aquí som, oh Satanàs, i em penso que no cal dir que estem disposats a obeir tot allò que ens manaràs. Jo sóc el superiós, a qui l'home poso l'escull de la supèrbia i l'orgull, que li perd en ànima i cos. Jo sóc l'ira i mon poder sobre l'home no té igual. L'ira, l'arma del punyal que a matar fa trobar plaer. Jo sóc el diable golut i amb la meva tentació no es poden comptar, o no, els homes que jo he perdut. Jo, amb l'enveja, faig tornar l'home vil i menyspreable. El més ric torno miserable i el bo faig bo per cremar. Jo encenc en la carn mortal els desitjos a trompons i desvetllo les passions. I sóc el qui faig més mal. Sense ser aparatós ni mostrar molta feresa, jo vaig filtrant la peresa que torna l'home viciós. Jo, fent jo amb malícia, sols una moneda d'or. De l'home faig néixer al cor el turment de l'avarícia. Vostres armes poderoses triomfaran, n'estic segur. Puig fins ara mai ningú els pogués posar rescloses. Sense treva ni repòs, ha de ser la nostra guerra i hem de fer esclatar la terra al nostre pas paurós. Fills del mal, Puig que per mal ens llenarem de la glòria, que hi hagi sempre memòria del nostre poder infernal. I ja que el cel ens voldria esclafar, que és son anhel. Declarem la guerra al cel, ara i sempre i cada dia! Atureu-vos, insensats! Quin àngel tan formós. Prou blasfèmies i heretgies, miserable criatura, que amb les teves gosadies tocam te voldries a la donzella més pura. Res podràs, perquè Déu vol que es vagi atensant el dia d'en què del món per consol vingui a d'il·luminar el sol que ha de néixer de Maria.
Torna-te'n, doncs, al pregon de les cavernes impures. Esbrava el teu afront, que el jo redemptor ve a salvar ses criatures. Noi, que l'ha deixat pensit. La ràbia m'enfonsa en veure'm aquí jupit. Ta presència m'aclapara. Més quan sigui lluny d'aquí jo compliré el meu destí. I aquesta l'hauràs de pagar cara. Tes manyes i els infernals podràs posar-los en joc, i no arribarà el teu foc en els designis eternals. Senyora, sisplau, tingueu compassió de nosaltres. Sí, fill meu, les petjades dels meus peus us duran pel camí bo. Ai, gràcies. Quin bitxo més raro. Vaja, que no sigui res, eh? I per si de cas us fou massa, poseu-vos paper d'estrassa que diuen que va molt bé. Que hagi d'aguantar aquests mots humiliats d'eixa manera. Amb l'oli de la caldera hi podreu fregir pebrots. Ai, quina por que he passat. Jo encara no sé ben bé si sóc viu o mort o què sóc, jo no ho sé. No, vine, que t'ho dic. Què? Ai! Quin pessic! Que te n'has sentit? Això vol dir que ets ben viu, noi. Ai, sí, però no feia falta que em fessis mal, que ja ens ha anat a ben poc, ja. Ui, sí, ja li pots donar les gràcies a aquell garrer tan vistós i tan bo. Tota la vida que li estaré agraït, perquè, noi, si no arriba a ser per ell... Si no arriba a ser per ell, a hores d'ara estaríem fent xup-xup a la paella. Sols de pensar-hi m'esgarrifo. I has vist quina cara que feien tots? I si en deien de disbarats? Jo no els entenia gaire bé, perquè parlaven d'una manera que jo no m'enterava. Era la por que no te'ls deixava entendre. Sí, la por. Però el que m'ha quedat és una gana... Ai, no. Què? Ai, què veig? Què passa? Ai, que ara sí que ho és. Què veus? Què és? que ho és. Què? Aquest que sí que ho és. No, mira allà unes orelles que fa besar. Sí, que són una bestiota. Vine, que ho Ai, mirem. Lluquet, marxem, que després no hi serem a temps. Va, vine, no siguis gallina, va, que ho No, mirarem. Lluquet, que no vull morir mastegat. Lluquet, marxem. Va, home, no siguis simple, Que no, va, que ho Lluquet, mirarem, va, va. Lluquet, no m'estiguis, passa Lluquet, res. Lluquet, Va, no, vine, Lluquet, va, que no sents que és un ase. Això és un ase? Oh, te mira, tot rovelló. Me cacho en l'ase. Ei. Què li agafa? Déu vos guard. Déu vos guard. Colla, com ho he fet anar, això. Què us puc servir? Ah, miri, volíem saber si anem bé per anar a Natzaret. A Natzaret? Sí. Ai, sí. Que potser hi aneu, vos. Ai, sí. No. L'has entès, tu. Sembla que ha dit que sí. No l'he entès, Lluquet. Què dius? Bé. És una bicicleta. M'explicaré. Això ja ho veurem. I haig d'anar. Però abans m'he d'aturar a Ai, ara sí que ho veig allà! No, que és el senyor. Ah, això com que feia un hostal. Ah, a Us un heu d'aturar en un hostal. hostal, és això, no? Un hostal. Per de bosc que es pot aturar en un hostal. Ui, colla, que potser ens convidarà. Sí. En Rovelló té raó, eh? Feliç de vos, que us podeu d'aturar en un hostal. Sí. Nosaltres encara no hem... D'allò, enteneu, oi? Entenc. Doncs no us sembla. És allò... Quan no has esmorzat, que la gana empaita. Això, que la gana empaita. La gana, ja entenc. No ho podríem acceptar-ho mai, no, això seria massa. No entenc. Convidar-nos a tots dos, això seria massa, gràcies. Però no convido pas a ningú. Això no serveix. Dissimulem. Perdó. Vaja, que tingueu un bon viatge i que arribeu content a lloc, eh? Vinga, adéu. Ja crec que arribaré content ja. Com he de conèixer la promesa. És un pesat. És una bona mossa. Ja. M'han dit que és una bona mossa. Que no la coneixeu. Ai, com? Ui, tan lluny. Encara. Vaja, que sigui l'enhorabona, eh? Per cert, com us dieu? Ja ho sabia jo. És que per què preguntes? Joan? No, com s'ha de dir Joan? Aquest no té cara de Joan. Jaume! Josep? Jeremy! Ai, gràcies a Déu, ja li ha costat prou d'arrencar, eh? Bueno, adéu-siau, eh? Adéu. Ja. Rovelló. Escarrancit! Vine cap aquí. Inútil.
Que feliç serà qui pugui aconseguir mercè tan preuada. Diuen que Maria és la donzella més formosa de tota la Galilea. Ja ho crec, i la més santa. Doncs, com us deia, tots els bons fadrins de Cega David estan criats al temple per an sacerdot. I allí mateix escolliran? Sí, allí mateix. Anem, doncs, que no féssim tard. Sí, anem, no ens ho podem perdre. I en Jeremies que no ve? Aquests també deuen anar al temple. Sí, es veu ben bé que són forasters. Un d'aquests potser és en Jeremies, potser és aquell tan escaient. Sí, sí que és ell. Com t'has fet esperar, dolentot? Què diu aquesta dona? No et facis pregar. M'has fet esperar massa. I ara volies anar al temple per veure si tu series l'escollit? Però què diu aquesta dona? Jo vos no us conec de res. Ja ho sé que no em coneixes, però jo pactat és pactat. En Japó em va dir que t'havia parlat de mi i que tu estaves conforme en tot i que venies per casar-te. Casar-me? Jo? Aquesta dona desvarieja. No, vine. Mira. Ja tinc 10 caps de bestiar, una casa, tinc unes vinyes, Miri, tinc un miri, temple... senyora, amb aquesta cara de pebrots i de tomàquets que té, ni per tot l'or del món m'hi casaria. Anem. Però que falsos són els homes. I això que em van dir que com tu, Jeremies, no n'hi havia. Ah, Jeremies. Ja ho entenc, bona dona. Jo no ho sóc, en Jeremies. No. Oh, Aquell no trigarà en arribar. Ens hem trobat fa una estona, que per cert ha dit que havia aturar-se a un hostal, oi, Rovelló? Qui? En Jeremies? És un que convida i que no fa embuts? sí? L'heu vist? Com és? Com és? És un bon mosso. Perdó, és un bon mosso. És una mica més baixet que no pas ell. Duia un ase, que se li ha escapat. És quec. Oh, quec i tot. Però quina falera de casar-hi que té aquesta dona, no? Mira, essent així vosaltres ja podeu anar cap al temple. A què fer-hi, el temple? Com? No sabeu la nova? Quina nova? De què parles? Però què dius? No ho sé. És en Patoll? Avui s'ha de casar la filla de Joaquim i d'Anna. Diuen que és la donzella més formosa de tota la Galilea. I per donar un marit com cal a la seva santedat, el sacerdot reuneix a tots els padrins de la comarca per saber qui serà l'escollit de Déu. Anem a veure, Rovelló. No, millor què? Ens hi voleu? I tant. Veniu, però només a veure-ho, Puig que sols els del llinatge de David hi són convidats. Bueno, Anem. anem. Va, Rovelló, vinga. Adéu-siau, bona dona, que us vagi bé amb en Jeremies. Gràcies. Ja el planyo jo, aquest home, ja. Sí. Vinga, va. Vos, Josep de Nazaret, vostra virtut Déu premia. Voleu per Muller Maria? Sí, mon gos, senyor, és cert. I vos, Maria, voleu Josep per vostre espòs? Sí, mon esperit com mos es flecta davant de Déu. Per als assignes més alts, Déu ha volgut vostra unió, i els segles seran raó d'aquests moments solemnials. Visca els nuvis! Visca! Moltes gràcies, amics meus. Visca els nuvis! Moltes gràcies, bons amics. Déu us guardi a tots. De tot cor us donem l'enhorabona i que Déu us concedeixi tota la felicitat que us mereixeu. Que la vostra casa sigui d'eterna benaurança i la veieu sempre, com ara, plena de claretat. Que la vostra taula no manqui mai el manar del cel. Que la llum de Déu il·lumini la vostra llar. Lloquet,
Que no li dius res, tu? Ai, calla, els direm aquella oració que ens feia res a l'àvia, ja veuràs que els agradarà. Sí. Bon Josep, dolça Maria, jo us dono el cor i l'ànima mia, i si més tenia, més us donaria. Gentil en aquests afoniments, ara tots els desitjos vostres seran complets per la vostra major maurança. Que el cel sigui amb vosaltres benigne i no us falti mai en la terra la llum de la gràcia de Déu. Visca els nuvis! Visca! Tornem a estar jo i contents. Virtut com la Maria no podia trobar virtut tan pura com la de Josep. Ha estat tota una festa. Una festa preciosa. Tothom hi era. Tothom hi era. Tothom menys aquest malaurat de mi. Pobre Lletser, em fa una llàstima. Guaita, Rovelló, guaita, quina nena tan bonica. Guaita, quin bé de Déu. Tinc gana. Però si això és una confitura. Encara no et trobes millor, Jetser? El meu mal no té millora. Fins la mort, la meva vida serà una angoixa i un patiment. Alegra't, home, com nosaltres. Les penes s'han d'espantar perquè fugin. L'alegria no és feta per mi. Pare meu, no parleu així, que el cor se'm trenca. Has sentit quina veu? Si això és més que música. És una cantoria d'àngels, ocells i violins, tot d'un plegat. Tot s'ha acabat per mi. Anem, filla meva, que no vull entristir-nos amb els meus plans. Al contrari, home, escolta, Lletser, per què no ens dius el que et passa? Per què no ens obres el teu cor? Perquè així, sabent-ho, t'hi podem portar consol. Esclar, home, digue'ns el que et passa. Si us ho expliqués, m'avorriríeu. Us apartaríeu de mi com d'un empastat. Perquè heu de saber que el meu pecat és horrible i l'hora s'atansa en que el càstig caurà damunt meu. Això deuen ser manies que la malaltia et dona. A vegades un home es fa cabòries. Oh, no. Ni manies ni cabòries. Massa cert que és, si sabéssiu. Doncs per què no ens ho contes? Veniu. Escolteu. Recordeu l'any passat, a les primeres nevades, quan va aparèixer el llop a les nostres terres? Massa que me'n recordo. Doncs jo no sé quins pecats havia fet. Que des del primer dia, al vespre, en tancar el ramat a la cel em trobava a mancar una ovella. I això avui, i demà passat, fins que ja veia que això acabaria amb la meva ruïna. Jo no sé què em passa pel cap ni d'on em vengué el pensament, que un bon matí, en veure que el llop ja havia fet el robatori de cada dia, vaig reclamar picant de peu a terra. L'ànima donaria per la pell d'aquest lladre llop. No vaig acabar de dir-ho, que se'm va fer un terratrèmol als peus. I surt, com si la terra escopís de ses entranyes, una ombra en forma d'home i em digué: aquí tens la pell del llop, la teva ànima és meva. No sé què em va passar, només sé que em vaig posar a tremolar i a tremolar, fins que aquella ombra em digué: d'aquí un any, en aquest mateix lloc i en aquesta mateixa hora, vindré a cercar-te. No pot ser. Pobre Lletser. I des d'aleshores no he sabut més que és o el repòs o l'alegria. I a totes hores em botzinen les orelles aquelles paraules terribles. I pensar que he de deixar sola la meva filla. Pobra de mi. I no has parlat amb el gran sacerdot? Potser ell... Ho he provat trist de mi. Més en anar a posar el peu en el primer grau del temple, el diable em degué aturar. O és que el senyor no n'hi vol d'endimoniats a la seva casa? Pobre pare meu, desgraciada de mi. Em fan una llàstima. Escolteu, Jetser, en quin dia cau el terme? No t'hi fiquis, que està endimoniat. Era en desembre, i en desembre serà. Dia 24 arran del migdia. I vos, Jetser, vos n'esteu penedit d'haver donat la vostra ànima al diable? Penedit i avergonyit que ni goso veure la llum del dia. Però pot tenir esperança? Mireu si pot tenir esperança, que jo us salvaré, Jetser. Ho dius per animar-me. Al contrari, home. Home, el que t'hi poden creure. Jo he llogat com a rebedar, al veure tan eixerit. Fareu posar vermell, mon amo. El cas és que si és cert el que deia la meva àvia, que Déu més s'estima un penedit que un indiferent, us diré que jo us salvaré. I de passada ens divertirem, perquè si el dimoni que us va agafar pel mot és el mateix dimoni que em penso, tinc ganes de fer-li pagar la por que ens va fer passar amb aquest un dia que ens vam perdre pel bosc i ens volia fregir de viu en viu. Sí. Jo t'ho agraeixo, Rabadà, però no hi ha remei per mi. Qui sap, pare? Tingueu esperança. Potser Déu parla per la boca d'aquest gentil minyó. Ho has sentit? M'ha dit gentil minyó. Ai, si no fos per la pena que parli, veiés el ricó de mel ensucrada. Vale. No patiu, Jetser, deixeu-me'l per mi, aquest banyut. Jo us estimo la bona voluntat. Més tot serà inútil. Salva el meu pare. Salva'l. I com camina. I que és graciosa.
Si sembla que no toqui de peus a terra. Mal viatge, el dimoni, que me la fa plorar. Salut, bons pastors. Qui és aquest foraster? Mai havia vist un pastor semblant. Vaig perdut per aquestes muntanyes, buscant una casa que per aquí ha de caure. I quina casa busqueu? És la casa d'un anomenat Josep, que fa poc que s'ha casat. No li digueu, mon amo. No sé pas com m'aguanto. No veig pas quin mal hi han donar les senyes d'una casa. El que passa és que l'amo no ho sap on viu aquest Josep. I tu? Jo sí. Doncs digue-m'ho. No em dóna la gana. Aquest? Que rebràs! Vostè no n'heu de fer res d'on viu el Josep aquest. O és que potser també li voleu robar l'ànima? Mira, si per sota la caputxa s'us veu un no sé què. No és res. No és res. Doncs si la vista no m'enganya, jo diria que és una banya, Maliam, vol dir-me on és la casa de Josep? Ei, la propera vegada vestiu-vos millor, que per sota la capa s'us veu la veta dels calçotets. Ja acabaràs de mofar-te de mi. Aquest, sisplau, no li encenguis més la sang. Llavors que no em vingui dient que és un pastor. Sí que ho sóc. Doncs deus estar estudiant per sargantana, perquè jo, de pastors amb cua, no n'he vist mai cap. Ja n'hi ha prou! Digueu-me de seguida l'un o l'altre, on són aquell parell que us acompanyaven al sortir del temple. Oh, qui voleu dir, els nubis? No pot ser, perquè són de viatge de lluna de mel i doncs allà estan, Ja n'hi ha prou de tanta insolència. El meu poder és gran i ben aviat veureu que d'aquesta casa només en quedaran runes i en el seu lloc una foguera no trigarà a flamejar. I per què tanta ràbia? És que t'han fet algun mal la bona gent que aquí habita? Més mal no se'n pot fer. Potser els confons. En tota Galilea no hi ha gent més honrada. Però si són dos sants. Ja n'hi ha prou! No temeu la meva ira! Jo sí, la temo, Però qui ets tu que t'han tapes? No ho heu endevinat? Jo sols amb la fragància t'he conegut, Bergant. No entenc pas què passa ni a què ve tant cridar. Tu que ets fort i tan bon mosso, digue-li que està destorbant. Que vagi a un altre poble. Aquí som gent de pau. No sé què dir-te. Podria sortir, no? Em podríeu dir a què treu cap tot això? Venint-se de guerra, quan aquí tots som gent de pau? I sense que ningú us conegui, us voleu fer respectar com un príncep o un prefecte romà? No m'has conegut encara. No. Vols saber el meu nom? Sí. Sóc en Satanà! Vet aquí. Correu tots, gallines! Mireu com s'espanten. No pas tothom. Ara veuràs! Com t'atreveixes a aquest portal a arribar? El poderiu i la força has cregut ser, Satanàs. I aquí, als peus d'una donzella, has de veure't humiliat. Trenqueu aquestes cadenes que em tenen aquí fermat. No són cadenes el que et lliga, sinó són els teus pecats. A la fi arriba l'hora en què sense fer remor els podré corrompre l'ànima amb les meves temptacions. Vostra ajuda necessito. És precís que aprofitam-vos del moment i sense perdre temps els inspireu les obres i malèfics pensaments. No podran res sus propòsits, perquè el seu son batllaré. Que comenci la vostra obra. Sigues luxúria el primer. La filla de Getsé, Tama, ja està sola en eixe moment. Si vols, pots fugir amb ella, que jo ja t'ajudaré. No facis eixa mala obra, perquè tendries a Déu. Si voleu menjar, fixeu-vos, que no us ha de costar res. Allà hi ha un sarró. Preneu-lo, que de bons talls és ple. Si vols ser ric, el teu amo té guardats els seus diners dintre la calaixera. Obre el calaix i són teus. No veus com gosa de la fortuna que té? Per què tu has de ser tan pobre si a ell li sobren els diners? El jeure és la millor feina. No vulguis treballar més, que et farà matinejar massa i en el llit s'hi està molt bé. Rebel·la't d'una vegada! Sigues home de valent! I els que criden sempre guanyen i cridant la gent s'entén. No feu eixes males obres, perquè això és ofendre a Déu. Crec que la victòria és nostra. Soc jo qui me'ls emportaré! No podré per resistir-me. Ja podeu dir que són meus. Cauran vençuts per l'enveja. No hi ha res com els diners! S'alaira't com un home! Ja veureu com seran meus! Sigui de l'una de l'altra! La victòria nostra és... Déu us dona fortalesa, exerciu-la i vencereu.
Quina som més pesada. M'he fet un tip de somiar. Mireu, si no he somiat de coses. Lluquet, a que no endevines que he somiat? Encara dorm. És perquè no podia ser cert el que he somiat. Se m'ha presentat una taula plena de calçots que el cor se m'aninava. No sé per què no hi podia ser de debò. El cert és que m'ha quedat una gana... Quina gana que tinc, tu. Calla. Però qui deu ser aquest sarró? Oh! I sembla que és ple. Aviam. Ai, quina olor a pernil i a pa del dia! Ai, de qui deu ser això? Ves què fa aquest pernil en vaga quan jo tinc una gana que m'aixeco? Bueno, si n'hi traiés una miqueta així que no s'hi conegués. Ningú no em veu? Ai, a veure una miqueta. Que és tendre. Que és bo. Que fa més ben torrat. Quin deliri. Bé, una miqueta més tampoc s'hi coneixerà, eh? Oh, boníssim això. Que el que te'n veia segur que s'escandalitzaria. Ai. Acaso? No desafecta? Ai, Rovelló, on ets? Per què rius així? Ah, ets aquí. Oi, he somiat més coses. Fins i tot he somiat amb la Isabeló, la filla d'en Getser. Està més vella que mai. I somreia d'una manera que n'hi havia per perdre el cap. Oi, la veritat és que ni me'n recordo de tot el que he arribat a somiar, eh? Ai, què? Tu també has dormit? Què et passa, que no pots parlar? Que tens mal de queixal? Sí, que us sembla que s'ha inflat una mica, a veure. Era això el que et feia riure? A veure, deixa'm veure. Vols deixar-me veure? Ara esmorzar. De què t'esveres ara, que no el coneixes? Ai! M'han robat l'esmorzar. Nosaltres no, que dormíem, eh? I no heu vist a ningú. Jo no. I tu? Oh, caram, quina boca tan plena que tens tu. Té mal de queixal. Mal de queixal. I vols dir que això que té és mal de queixal? I t'han tret tot de cop? Vaja, m'ensenya'm aquest queixal. Que potser tens por de que et caigui un queixal a terra. Que potser tens por de que et caigui una clatellada. Per què havia de caure una clatellada, home? Perquè el que té a la boca és el meu esmorzar. Ei, no, mira, que jo no tinc res. No he fet res, miri. Què passa? Ja t'ha passat a tu el mal de queixal? Ai, sí, és que... Mira, veus aquest d'aquí, el queixal aquest? Sí. Mira'l, però mira'l. Que ja el veig. Ara el tenia una mica corcat, però ja està, ja se m'ha passat, eh? Moltes gràcies per l'interès, bon home. Vinga. No. Espera't, que hem de passar comptes amb tu. Comptes? Oh, no t'hi cap fiquis, que ja el trobarem, l'esmorzar. No el trobarem pas perquè te l'has menjat tu.
I per on esmorzar fas tantes històries? A tu et ve d'un esmorzar més o d'un de menys? Tu que ets tan ric, i que tens una dona que té tant de bestiar, i que és tan bella... Sí, en això sí que té raó. Que sí que és maca, la Marteta. Oh, ja ho pots ben dir, sembla una... tomaquera. Com dius? No, amb els colors tan escaients que té la cara, sembla una magnífica tomaquera. Entens? Magnífica. Això, magnífica. Ja! Però tu te l'has menjat, el meu esmorzar. Ai, sí, doncs que m'he confós perquè em pensava que era el meu, com que el meu també era de pa i pernil com el teu, És casual, ja. Sí. Doncs dona'm el teu i en paus. El meu què? El teu esmorzar. No, dius que el teu era igual que el meu i que per això t'has errat. Ai, sí, però jo parlava d'un esmorzar d'un dia quan jo era petit, que la meva mare també em va preparar de pa i pernil com el teu, perquè ja me'l vaig menjar fa temps. Doncs ara me les pagaràs. Jeremies, deixa-la estar, home, que no passa res, Que en Rovelló és un bon noi. Si no fos perquè és una mica golafre, Deixa-la estar, que tu no et ve d'aquí. I ell no hi tornarà. Oi, que te'n penedeixes, Rovelló? Sí, jo no ho volia fer, però és que vaig tenir tanta gana i al veure'l allà ha sigut el mateix com si m'empenyessin. Me'n vaig a la Marteta a que me n'arreglo un altre. Per què? Perquè jo no us vull veure ja més, No, perquè primo i no va bé per mi, perquè me la mengeu, això. No es preocupi, senyor. Llàstima que li he hagut de llançar mig mastegar. Pello, què? Sempre em pegues amb la barretina. Ai, guaita, Rovelló. No és aquella la filla ben Jetser. Ai, sí que ho és. Vols que li digui alguna cosa? Quiet aquí, que les veraries... Ai, però és que potser està buscant bolets i si de cas necessita un bon rovelló, aquí el té a mi. Poques bromes aquestes, Que la Isabeló m'agrada a mi i no vull que ningú li posi l'ull al damunt. Ai, que deia broma, Lluquet. La veritat, sempre t'ho tens tot al peu de la lletra. Déu te guard, Lluquet. Déu te guard, rico de confitura, què hi fas per aquí? Hola. Cerco herbes de remei pel meu pare, que pateix molt, pobret. Quin mal té? Aquell mal de sempre, aquell mal que el rossega i el rossega. Allò del dimoni. Però no li vaig dir que no feia falta que s'hi preocupés més. Sí, però ell no creu que pugui sortir-se d'aquesta. Doncs ara, ja ho pot ben creure, perquè ja sé quina li farem al dimoni. Doncs digue-m'ho, que li diré, i així sabent-ho potser tindrà més confiança. És que és una cosa que no es pot dir. Ni a mi. Ai, no et posis trista. Ah, si ja se li escapa el somriure per sota el nas. Bé, voldria poder riure. Tot arribarà, si Déu vol. Però quants mosquits hi ha en aquest bosc, El cas és que els arbres tenen orelles i sempre hi pot haver algun banyeta que ens estigui escoltant. D'acord, si és per mi, no cal, perquè ja et crec, Lluquet. Isabeló, si vols ja te les buscaré jo, les herbetes, Perquè com a mínim faré alguna més que estar aquí contemplant-vos, Deixa'l dir, que és un toc a son. El que has de fer tu és venir aquí, seure i no estorbar. Pello, què? Sempre em fas l'orella gran. Me n'haig d'anar, Lluquet, que el pare em deu estar esperant. Ves i digue-li que no cal que es preocupi més. I tu, Isabeló, si no és molt demanar, ja podries anar pensant en aquest rabadà de tant en tant. Ai, em faràs enrojolar. Ai, sí, vols callar? No hi ha cap mal en això que et demano. Esclar, que no hi ha cap mal. Com que això que em demanes ja ho faig. Ai, sí, ja ho faig! Vols dir que ja hi penses en mi? Que si penso, d'ençà d'aquell dia que era la boda d'en Josep i Maria, que no faig res més que pensar en tu. Això, tu És recrees cert, les Isabeló. orelles. I com hi penses en mi? Ai, que això s'embolica. I penso com si jo hagués estat la nit. Una nit tormentosa i tenebrosa. Una nit trista, que semblava que no havia d'acabar-se mai. I com si, de sobte, hagués aparegut la llum del dia, el sol i l'alegria. I com si el dia, el sol i l'alegria fossis tu. Quin bo deu sentir-te, Isabeló. No et fa res, oi, que vagi a cercar aquestes herbetes pel pare? Ves i digue-li que no cal que es preocupi més. Que mentre jo sigui aquí no serà pas el dimoni qui se li importarà l'ànima.
És un moixonet d'allò més fi. No fa rovelló. Ai, sí, però podríeu fer allò una mica més dissimulat. Sempre seràs gripau. Ai. No se't pot parlar de res, tu, eh? Lluquet, no t'enfadis que ho deia en broma. Jolín, Lluquet, sisplau, vine aquí. Avui tenim el venciment i Jetser m'ha de donar la seva ànima, però hem de ser puntuals, perquè si arribem un minut tard ja no podrem cobrar. Anem, doncs. Però què veig? Si són els bailets. Amaguem-nos. No, res d'amagar-nos. Abans d'anar a trobar Jetser els donarem una lliçó. És el moment de rematar-los. El farem caure en el pecat de l'ambició. Que has vist en Lluquet, tu? No l'has vist? Bueno, i tu, has vist en Lluquet? És que s'enfada molt, aquest home, jo no l'entenc, aquest tio. De veritat, eh? I tu l'has vist en Lluquet? Bueno. Ai, Déu meu, aquest home sempre s'enfada. Jo no l'entenc, de veritat, eh? Lluquet? Lluquet! Va, Lluquet, no t'enfadis, que ho faig en broma, ja ho saps. Sempre estàs igual, tu. Què és això? Són tresors? Aquests diners no els pots tocar fins que jo mori. Hi ha més de 281.000 unces d'or. Però d'aquí no els pots tocar fins aleshores. D'acord, avi. Ningú les tocarà fins aleshores. Quina fortuna! Ai, res no em costaria ser ric. Ui, que això seria robar-los. Però de moment només seria desenterrar-los, eh? Ui, mira quina casualitat. Ieple! Oh. 281.000 unces d'or. Quantes coses es poden fer amb 281.000 unces d'or? És que no hi ha ningú. Estic sol. Sembla fet expressament. Ja! Ai, que no puc. Ai, Lluquet, on ets? Corre, ajuda'm! Rovelló, què fas? Ai, Lluquet, què fas? que no puc. A veure, espera. A veure, a una, a les dues... No vull encara aquest oli maleït. Aviat estarà. Ja ho tens entès, eh? Tan bon punt bullir a la caldera tot seguit. Ai, Lluquet, els has sentit? Prou que el sento, però no els sortirà tan bé com es pensen. Què estàs dient, miserable? Per què ho dius que no en sortirà bé? Perquè tot arreu, abans de ficar-los a l'oli bullent, els enfarinen i veig que vos us en descuideu. Quan els hi fas pensar que et deuria convenir a tu, però no t'escarrassis que d'aquesta no te'n sortiràs pas. Fot-li canya al foc, que li vull ensenyar si en sortirà bé o no. Ai, no fa falta que es doni tanta pressa, eh? Que jo ja crec que els hi sortirà bé. Home, com no els hi ha de sortir bé amb aquest joc d'olles tan ben instal·lades. Això no són olles. Ah, no? I què són, eh? Són les calderes d'en Pere Botero! Ai, què diu ara, les calderes d'en Pere Botero? Ai, tanta por que em feia el seu nom només de sentir-lo quan era dit i pensar que no em fotran prendre un bany! I que serà d'impressió, però no cal que t'exclamis tant, que tu t'ho has buscat per la teva ambició de diners. Ai, però tu em salvaràs, oi, Lluquet? Aquest cop sí que m'ho veig molt mal parat. Ens tenen envoltats per totes bandes. I et dic que em sap greu per la pobra Isabeló i pel seu pare. Deixa la punyetera Isabeló i el tap de massa del seu pare. A mi em sap greu perquè em deixaran arrugat i enforfollat com un punyol. I encara serà poc per venjar-me de les vostres boces. Però ara sí que se us ha acabat. Ara seré jo el que riuré. Apa, enllestiu ja, tinc afany de sentir-los gemegar. I no fa falta que feu tot això, eh? Si només és per sentir-nos gemegar, i jo les gemegaré tan fort com vulgui aquí. Ara mateix, mira què faig, miri. No? Oh, i tant que gemegaràs, i més aviat del que et penses. No sentiu? Ai, Lluquet, que em vaig fregir. La veritat és que començo a creure que va de debò. L'oli ja vull. Vejam, que tot estigui a punt. Ui, aquest fum maleït, com se'm fica el nas! Ai, més et picarà amb l'oli bullent. A la fi ha arribat el moment que més esperava. Tremoleu, miserables, que el turment més terrible us espera. No ens ho podríeu fer més baratet.
Ara veuràs. Agafeu-me vosaltres aquest, que jo em cuidaré del més perillós. A la caldera de seguida. Però no m'estireu tant que m'arrugueu la roba! Apa, vinga! A la una! Que us heu oblidat una cosa! A la caldera, dic! Però que no us recordo que jo sóc en Rovelló! I bé què? Que els rovellons es fan a la brasa! El miserable! Encara te'n mofes! Enforquilleu-lo de seguida i de cap a l'Olivoient. Maleït fum com se'm fica el nas! I ara tu, perdulari, la teva hora és arribada. Això no ets tu qui pot dir-ho. El cor em diu que el cel no m'abandonarà. I ara veuràs. Apa, vinga! A la una! Maleït a les dues! Jesús! Maleït! Que us agafa! Però un esternut s'espanta, no? El miserable! Està profanant el foc de l'infern amb aquest rebut. Ah, ja ho entenc! És el nom de Jesús el que els constipa. Els que els constipes aquest maleït fum que se'ls hi fica el nas! Apa, vinga! A la una! A les dues! Ui! Que us regafa! Quina ràbia! Si torna a pronunciar aquest nom aquí dins estem perduts. Però abans no pugui tornar a pronunciar-lo el meu poderador triomfal. Per la malèfica potestat que m'ha estat donada, que rebenti la caldera i caigui tot l'olivoient al damunt d'aquests bailets. Poders infernals, ajudeu-me! Que rebenti la caldera a la una, a les dues i a les... Altre cop el cel triomfa, Satanàs. Del teu engany fins entre les tenebres has de veure't humiliat, proclamant amb ta derrota que cap poder pot lluitar contra la força invencible del poder celestial. Tota esperança és fallida. Pare, Déu és misericordiós i en veure el vostre penediment i la vostra angoixa tindrà compassió de nosaltres. Però Déu no perdonarà el meu pecat. Més gran és la seva misericòrdia. A més, en Lluquet no trigarà gaire en arribar i assegura que no ho detema res. Però ell és jove i ho veu tot de bon color. Però ja vareu sentir què va dir el Japó. Que és tan eixerit i que té tant de cap. Passa, petita! Cap aquí! Ei, la Blanqueta! Has sentit, pare? És en Lluquet, que treu les ovelles a pasturar. No deu recordar que avui és el dia del terme. Oh, no sé pas què carden aquestes ovelles, home! Ni a cops de roc volien escampar-se per la prada. Ah, això és el dimoni que ronda per aquí. Lluquet, t'esperàvem amb ànsia. Ai, això sí que fa de bon sentir, Sabaló. Avui és el terme i l'hora se dansa. No falta massa per ser el migdia. Quina bona jugada que se li prepara. Digues-me què cal fer. És molt senzill. Miri, jo li donaré la meva barretina i vos em doneu el vostre capell. Ara em trauré la meva samarra blanca i vos em donareu la vostra. Després, amb aquesta llana que he arrencat de la Blanqueta, em faré una barba com la vostra. Què? Ja semblo? Ets un infant. Ja m'ho direu d'aquí una hora. De quina hora? La meva condemnació serà un fet. Vingueu cap aquí. Després us heu d'estirar aquí. I feu com qui dorm. Ara, que no se us vegin la cara. Només els vestits. Després, tu, Isabeló, estaràs aquí. Com si res. Quan vingui el Banyet a buscar el teu pare, rep-lo amb tota cortesia, com si no sapiguessis de què va. I li dius que em vens a buscar. I m'avises. Apa, animeu-vos, Getsé. Ai, que de pressa que va el sol. Ja no falta massa. Que Déu ens ajudi. Aquesta és la barraca d'en Getsé. Oh, per tot arreu hem de trobar aquest maleït Lluquet. Pel que poguessis destorbar-me, mano que dormis ben fort i que res no et pugui despertar fins que el migdia hagi passat. Així no hi haurà perill que avisi l'àngel. Qui ets tu? Soc la filla d'en Getsé. Ahir buscava. On és? És a dins que reposa. Si voleu l'avisaré. Sí, crida'l, que l'haig de veure. Qui li diré que el demana? Digues-li que hi ha aquell amic seu que va matar el llop avui fa un any. Vaig tot seguit. Molt bé. Tan tranquil que ara dormia. Oi, i em veniu a despertar. Suposo que em reconeixes. Vejam.
Sí, ta cara més coneguda, A veure, aquests ulls, la boca, el nas... Te'n vas recordant? Mira, noi, jo diria que us conec, però tanmateix... Acabem ja, que l'hora del terme avança i se'n podria escapar. El terme? Quin terme? Sí, home, el terme d'aquell deute de fa un any. Un deute? Doncs, noi, no ho recordo, perquè jo ho pago tot al comptat. No eres pas tan romancer el dia que et vaig portar la pell del llop que es menjava el bestiar del teu ramat. Ah, ja recordo. Vull dir que vaig recordant, Era un llop així amb un morro com de pam i amb quatre potes i amb ullals i tot, Sí, tenia orelles i una cua, sí. Això, i també si rumies, t'aniràs recordant que tu vares dir que l'ànima donaries. Just cabal, que l'ànima donaria qui em dongués la pell del lladre llop que es menjava les ovelles del meu ramat. I tu vares ser, si no m'erro... Qui te la va portar? Doncs, noi, vas fer una bona feina, perquè allò era un desastre. Cada dia, nyac, una ovella a Can Pistacs. Doncs ara vinc. Ja ho suposo. Ara deus venir a cobrar. Vinc a cercar la teva ànima, que ja el foc està esperant. Ara és el punt del migdia. D'aquí mig minut ja està. Està bé, no m'hi oposo. Però m'heu de precisar qui busca, perquè, és clar, encara el meu nom no ho pronunciat. És en va que t'escarrassis a fer-me prevaricar, perquè encara que passi l'hora, com que ja t'he demanat el moment just del terme, ja no et podràs escapar. A poc, només el nom et demano. Ai, grillet, et busco a tu i prou pamplines. Falta el nom per acabar. A tu, Getsé, és qui cerco. Getsé? Doncs, noi, vas errat, perquè jo no ho sóc, en Getsé. Ni ho he estat mai. Ni ganes. I un bé negre. Portaves aquesta barba blanca. Aquesta barba? És llana, m'entens? Fortnite! Ets en Lluquet! Miserable! Aneu amb compte a m'insultar. No puc perdre temps, però et juro que aquesta me la pagaràs. Ara cal que cerqui en morir d'en Getsé. On s'ha ficat? No cal que corri, si em vols creure. Perquè l'hora del terme ja ha passat. I ara és tard. És igual, Getsé devia aquí haver-se presentat. Tu li has privat. Jo? Mentida! Tingues més urbanitat. Et dic que si Getsé no ha acudit a lliurar-te l'ànima que et devia, és perquè quan has arribat li has manat que dormís fondo. I així és molt natural que la cita no hagi acudit si a dormir l'heu obligat. Cucs de roca recorcada! Eren Getsé, llams de llams! Res, noi, una planxa que tothom li pot passar. Vols entrar i fotre una mica de tila? Oh, veure'm així burlat! Isabeló, corre, vine, de pressa. Què ha passat? I el pare on és? El teu pare és aquí, que dorm com un sant. I el diable on és? El diable ha marxat amb la cuenta de les cames. Però que ho he sentit. Què vol dir que ho has sentit? Com que m'he quedat escoltant darrere la porta, de tot ho he sentit i de tot m'he assabentat. Entremaliada. No et fa res, oi, que t'hagis escoltat? El que em sabria greu és que no m'escoltessis, Jerrico de confitura. Quines coses més boniques que em dius. Anem a despertar el pare? Està bé, si no queda més remei. Pare! Pare! Desperta't! On sóc? Que estic somiant. Ja està tot arreglat. De cert? No m'enganyeu? Ell sí que l'hem enganyat. Oh, senyor, gràcies, Déu meu. I el Lluquet, que no li diu res. Oh, Lluquet, vine als meus braços. De bona gana, Getsé. Demana'm el que vulguis. La casa, el ramat, tot el que tinc és teu. Perquè has de saber que l'alegria que torno a tindre al cor val més que totes les coses que tinc. Ni la vostra casa em cal, ni els vostres ramats em fan falta. El que sí que us demanaria és un bocí. Què? Un bocí de la Isabeló. Però què voleu, que em talli trossos? No, dona, no. El que vull és la mà de la Isabeló. Ara, la mà i tot el que hi havia al darrere. Ah! El que vull és ser el marit de la Isabeló. Sí. Vols ser el meu gendre? Oh, quina alegria que em dones. Que es reparteixen abraçades per aquí. Ai, mira, potser me'n toca alguna. Isabeló, vine cap aquí. Vine cap aquí, tu. Tinc l'orgull de presentar-te el meu futur sogre i la meva promesa. Què dius? Que em convidaràs a bodes? O així que han passat coses en tan poca estona. I no les saps totes, Ah, no? El dimoni ha marxat amb la cua entre les cames. Què dius? Això s'ha d'enterar tothom. Pastors, pastors! Veniu, correu! En Lluquet es casa amb la Isabeló. En Getsé ja ha recuperat l'ànima i el dimoni ha marxat amb la cua entre les cames. Què et passa?
Com que he cridat i no m'has escoltat? Amics meus, el bon Rabadà m'ha salvat. Ja us ho vaig dir jo, com en Lluquet no n'hi ha. I també m'ha demanat la mà de la meva filla. I jo li he concedida de bon grat. Enhorabona. Doncs jo em dono el padrí i fer-me càrrec de tot el gasto. Molt ben dit. Jo ho pagaria, però com ho paga tot aquest, doncs no. Ja. Molta boca, tu. Jo us convido ara mateix a menjar tots unes bones coques i a fer un glob de mistela per celebrar el pasatatge. No, t'estimo! Visques, nuvi! Visca! Guaita, Jeremies. O jo somio o diria que ve l'albada. Que és cosa estranya. I ara? No sents els ocells com canten? Sí, el sento. Si no fa gens de fred. Sembla una nit de primavera. Raro. Què deurà ocórrer? És una cosa ben estranya. Música, no la sents? Rovelló! Rovelló! Jetsé, Isabeló! Companys, desperteu-vos tots! Ajuda'm a aixecar-me. Però quin Marteta, que no puc. Això és un miracle. Això no és un miracle. És un senyal del cel. Glòria a Déu a les altures, bons pastorets. Escolteu, i d'alegria enjoieu les vostres ànimes pures, que eixa nit memorable ha nascut el diví infant. És en ell, el rei més gran, s'ombra sol, és un estable. És en ell, la naixença celebrem de Jesús benvingut, i el nostre cor commogut l'adorarem a Betlem. Per la nostra redempció ha nascut en l'establia. Glòria a l'infant de Maria que ens porta la salvació. Ho heu sentit? Encara em tremola tot. A Belém me'n vull anar. Vols venir tu a Rabadà? Vull esmorzar. A Betlem esmorzarem i a Jesús adorarem. Que no, que hi ha massa neu. La neu cap al camí hi ha. La calor ja la fondrà. La fondrà aquesta calor que a tots ens vessa del cor. I tu les telles encendràs i el camí il·luminaràs. No caldrà pas. No. Que les telles fan massa fum i em fan ennegrir la cara. Mireu, però si la nit és clara, les estrelles fan llum. Anem, tots anem corrent. La nit ja passa, anem a adorar l'infant. Anem. Us he reunit aquí amb pressa per tal de fer-vos saber que és certa nostra derrota i el triomf del cel és cert. Ve massa camuta mia. Bé, tu tot sempre a tu temps, però si haguessis complert les ordres amb traça, el que acaba d'ocórrer al portal de Betlem no hauria passat. Remusclos! Satanàs, tots hem complert, però tenim tanta pega que res no ha servit de res. Veig de fioc i encara goses parlar! I què has de fer? Aguantar sense bada boca? No sé pas per qui m'has pres. Vergonya fa confessar-ho, però contra el cel! Res no podem. Closques de cocos clafades! Qui ho gosa dir davant meu? Ve massa que en veiem les proves! Proves que no valen res! Jo crec que del que faci et sortirà malament! Lucifer! Sembles un dimoni que s'hagi passat al cel! Això mai! Doncs com repliques per si fem o no fem? Heu de pensar que ara és l'hora de lluitar amb més d'alè. No sou tots aquest criteri? Sí, Satanàs! Així m'agrada sentir-vos. Ara veig que sou dels meus. Què hem de fer? Que recuites! Quines preguntes que feu. El que heu de fer és escampar-vos pel món, per tots els indrets, i fer força propaganda contra l'infant de Betlem. Ho farem tal com manes! Jo a mi em reservaré la feina més arriscada. Aniré al portal de Betlem
i calaré foc per totes 4 parets, perquè qui hi hagi dintre no s'hi parli mai més. No intentis tant sacrilegi, perquè seràs derrotat. Acota el cap, serp odiosa, perquè per confusió més gran t'enorgulla de baixar-se davant de Jesús infant. Fa un nus aquí la gola, que no em deixa respirar. Enfonsa't en els abismes, per sempre més, Satanàs. I don't want a lot for Christmas.